Bona vesprada o bon dia, no sé, depenent del dia, no? O de l'hora del dia. Doncs bé, anem a fer una activitat en la que necessitem un trosset de paper higiènic i rotolaors. Així que vaig a esperar-vos i vinga, començarem. Un trosset de paper higiènic i rotolaors. Que, per cert, jo no tinc, els tinc tots a l'escola, així que tinc poquetes coses, però serveix qualsevol cosa. Ja veureu, ja. Vinga, estem ja? Va, vaig allò a per els colors. Ja està. I el trosset de paper. Mireu. Què anem a fer? És un trosset gran, ¿Vale? Anem a doblar-ho. Torna a començar. El paper té que estar doblegat. Molt bé. I ara, fixeu-vos bé. Mireu. Vaig a dibuixar. Vosaltres podeu dibuixar qualsevol cosa, Jo vaig a fer... a veure, què se m'ocorreix a mi? Vaig a dibuixar, a veure què serà. Mireu. Una. I com estem a la primavera... Això podeu fer-ho de diferents colors, Jo és que no tinc, ja ho he dit, jo no tinc molts. I ara sí vaig a escriure una P, una A, una L, una altra L, una O, una N i una A. Mireu. Fixeu-vos bé. I ara què vaig a fer? Vaig a decorar-la amb els poquets colors que jo tinc. Uno per ací, uno per ací. Mireu? Uno per ací. I ara vaig a fer-li unes ratlletes. A veure, quin color més? Mira, vaig a agafar el blavet. I puc fer-li així, també. I puc decorar-la. Ta-ta-ta-txan, ta-txan. Què anem a fer ara? Preparats? Listos? Anda, què ha passat? Fixeu-vos bé. Ta-ta-ta-txan, ta-txan. Així tinc un altre exemple que també heu fet. Mireu. I ara, a l'obrir-la, tenim la papallona per davant i per darrere. Bueno, vos atrevís a pujar els vostres dibuixos o què? Esta és una activitat molt facileta que podeu fer-la vosaltres. Un beset i adeu, elefants!